Molt bona tarda. Comencem aquest acte de les presentacions de l'obra científica de Pasqual Cambó. És un goig poder fer aquest acte després de tant treball, aquest treball conjunt entre l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut d'Estudis Menorquins, bàsicament un treball a l'Institut d'Estudis Menorquins amb la nostra col·laboració des de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè és un goig poder-ho fer i fer un honor a una persona, una personalitat científica i molt multidisciplinar, que passa des de ser pintor a ser científic i amb un gran coneixement tant de matemàtiques com de física. Estem parlant d'una persona entre el segle XVIII-XIX, quan no érem tan especialitzats, no? Potser era més normal tenir una visió més general, però això no deixa de ser que sigui una persona que cal reconèixer i que és una, bueno, per Menorca entenc, doncs també un honor poder tenir-lo. Des d'aquí l'Institut, a través del nostre historiador científic, l'Antoni Roca, han hagut certes activitats i treballs fets. Ell mateix va fer una presentació en el discurs d'inauguració del curs 2016-2017 sobre el Pasqual Cambó. I avui doncs, presentarem la seva obra científica. També hi ha hagut també una publicació de Mirant al cel, també com a obra de Cambó. Aquest acte d'avui doncs, l'estem aquí obrint juntament amb Cristina Rita, com a presidenta del Consell Científic de l'Institut d'Estudis Menorquins, i així com a les dues institucions germanes, els dos instituts d'estudis, que doncs, volem donar peu i reforçar aquesta obra. No? I ens parlarà doncs, des de la seva vessant, des de l'Institut. Bueno, moltes gràcies, Alicia, gràcies a tothom. I sobretot jo que vull agrair és aquesta acollida que tenim sempre l'Institut Menorquí d'Estudis en l'Institut d'Estudis Catalans. Per nosaltres sou com a germans grans, o més que germans grans, com a pares, no? de l'Institut Menorquí d'Estudis, que és bastant més jove que aquesta institució que m'ho s'acull avui, però que ja compta amb 37 anys d'assistència. Jo volia també dir que aquesta col·laboració que hi ha hagut entre la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans i la secció de Ciència i Tècnica de l'Institut Menorquí d'Estudis doncs, ha fructificat en una gran obra, jo diria una magna obra, podem dir, perquè seran tres toms de tota la producció didàctica o científica o pedagògica d'un il·lustrat menorquí de l'època de segle XVIII com és Pasqual Cambó. Ara se presentaran dos toms i properament un altre. Per tant, el meu paper avui és només com a representant de l'Institut Menorquí d'Estudis. El que sí que voldria fer com una petita pinzellada sobre l'autor dels tractats aquests científics d'en Pasqual Cambó, perquè a Menorca se coneix més com a pintor que com a tractadista o com a professor quan bueno, hi va tenir aquestes dues vessants. I per què surt això? Perquè és un moment molt especial que viu la nostra illa, que viu Menorca en el segle XVIII, que passa de mà en mà de diverses administracions de diversos estats europeus i que se veu involucrada en tots els afers i totes les lluites de poder d'Europa com per esport. No? Esport és com a la seu, diguéssim, de l'armada britànica. És un port gran i l'aprofiten, no? com ara els portaavions de la flota americana, doncs en aquell moment devia complir aquest paper. I això va influir en diverses coses a la societat menorquina del moment. Per lo bo i per lo dolent, que hi ha de les dues coses. I Pasqual Cambó és un producte d'aquestes dues coses. Què és lo bo? Pues lo bo és que per el Tractat d'Utrecht, Menorca passa a mans britàniques, que és tot, pràcticament tot un segle, i és un segle que fa que Menorca sigui diferent en el seu entorn. I per coses que dic bones, que són, quines són les coses bones? Pues és cosmopolitisme,
perquè ser un gran port, allà britànics, però també francesos, italians, austríacs, allà de tot el món. Després també la llibertat de culte, que a Menorca no hi ha tribunal de l'Inquisició, queda abolit el tribunal de l'Inquisició, i què significa això? Pues significa que poden entrar les idees, no hi ha censura, no hi ha problemes de censura de llibres, de la biblioteca, i arriben llibres de per tota Europa, arriba música d'Itàlia, arriba vaixelles, etc. Perquè es tenir la flota britànica en esport significa que també que els tens que alimentar, no? Que hi ha que alimentar tota aquella gent, i aquella gent s'allotja moltes vegades també amb menorquins, i això fa que el sector primari pues, evoluciona. També surten els comerços de cors, els corsaris, que poden sortir amb banderes britàniques per tot el Mediterrani. Estran tràfic d'esclaus, que ara ho veiem fatal, però en aquell moment doncs, era una sortida econòmica. S'ebenisteria també, els artesans, arsenals de barcos, tot això és una riquesa econòmica que fa que surti una burgesia, on era un poble... un poble petit, agrari, doncs hi ha una burgesia econòmica important, comercial, que dues fills seus estudia fora, a formar-se fora. Això, a part, no és només que arribin les idees de fora, pensem que 1789 és la Revolució Francesa. Aquí no hi ha problema a Menorca perquè arribin Voltaire, etc., tots aquests escriptors, però també és la sortida dels menorquins cap a fora. Que és el cas d'en Pasqual Calbó. En Pasqual Calbó és un il·lustrat, per tant, d'aquella època, un il·lustrat, no hi ha d'aquest de Nova Planta, el qual tots els tratats també estan en català, i que s'ha pogut des de la Renaixença catalana comença a Menorca, se pot mantenir allà. I és el cas d'en Pasqual Calbó, que és, com a pintor és fruit d'aquest cosmopolitisme, diguéssim, perquè ell s'educa amb pintors italians que estan a Menorca, és Chiesa, la família Chiesa, i, però després ja pres per la seva sensibilitat se va a Itàlia, però a Itàlia se va a Gènova, a Venècia, a Roma i també a Viena. I a Viena entra a formar part també de l'acord de Maria Teresa d'Àustria. I bueno, ja està 10 anys que són fructífers en certa manera, però que aquell com a artista, un artista creat per el classicisme, i el neoclassicisme, però que li passa? Que se dedica a el que era moda en aquell moment, que és el col·leccionisme, no? De copiar quadres, Rubens, etc., per als nobles italians i vienesos. Supos que això no li devia satisfer perquè torna a Menorca. I què és el dolent? El dolent de tota aquesta qüestió pues, que és aquesta esquizofrènia que devien viure els menorquins entre aquesta llibertat de culte, diguéssim, de jueus, ortodoxes, etc., i també el catolicisme, perquè al final eren catòlics, no? I això també va influir en la societat. Bueno, i de qualque manera també devia influir en Pasqual Calbó, perquè està uns anys i a Menorca, que jo crec que té problemes de depressions i que cerca més coses a la seva pintura, que ja no li interessa el classicisme, ja no li interessa això. I finalment se va també a Amèrica. Vull dir, això se veu, és un exemple d'aquesta... que és un segle que Menorca no està tancada, no? Que està molt obert al món. I allà se torna un pintor modern, que ha sentit que toca els exòtics, no? Negres, i tota la pintura que és estàtica, que fa Menorca, que és estàtica, que són diguéssim, mitològiques, escenes mitològiques, bueno, del moment, no? En els sostres, que són retrats, que són oficis, perquè agrada molt això, se torna després una
pintura més intimista, més en garra, aquestes festes de Riu Pla que té de Menorca, que estan tothom, que se miren unes altres, doncs torna a estar Vall de Negres, quan ve de Puerto Rico, de l'Havana, de Nova Orleans, amb l'alegria, els colors, etc. Bueno, i finalment torna a Menorca i allà serà, és quan ja comença a tenir dificultats. Menorca ha passat a mans espanyoles, ja no, el llibre comerç ja no existeix, ja tot trontolla, i ell se dedica a l'ensenyament. L'ensenyament de la burguesia, o dels menestrals, que diu ell, també dels menorquins, dels fills de la burguesia, que abans de sortir ells a fora a formar-se. Un cas és de Mateu Orfila, per exemple, que sembla que va ser Mateu Orfila, pare de la toxicologia, que sembla que va ser alumne també d'en Pasqual Calbó, encara no estigui clar. Bueno, doncs amb aquesta, de tot això és quan surten els tractats didàctics que avui m'ho explicarà, que jo tenia ganes també que quedés un poc emmarcat en la societat del moment i en la personalitat d'en Pasqual Calbó, que jo crec que és molt rica. Doncs gràcies per aquesta visió més de la persona i del pintor, no? I ara passem a les ponències de presentació pròpiament de l'obra. Participaran Maria Rosa Massa Esteve, historiadora de matemàtiques i catedràtica de la Universitat Politècnica de Catalunya, Marta Jordi, historiadora de la física, coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis, Antoni Roca Rossell, historiador de la ciència i membre de l'IEC, vicepresident també d'aquesta secció de Ciències i Tecnologia, i Santiago Vallmitjana, que és catedràtic de la Universitat de Barcelona i és historiador dels instruments científics. Tant em sembla que amb aquesta varietat de perfils veurem la visió ben àmplia. Doncs moltes gràcies a tots per l'assistència. Gràcies. I comencem aquesta fase. Primer de tot, estic molt contenta de que m'hagin convidat a fer aquesta presentació. Jo directament no he treballat amb el text, però en canvi sí que he treballat amb altres textos de cursos. Doncs sí que he treballat amb altres cursos i és en aquest sentit que avui parlaré una mica del context, diguéssim, d'aquests cursos matemàtics que hem trobat, bueno, el professor Roca Rossell ha trobat aquest, diguéssim, però que n'hi han molts altres també de cursos matemàtics en aquesta època del segle XVII i el segle XVIII. Era habitual, diguéssim, per ensenyar. Vull, abans de començar, vull dir alguna coseta, després tornaré al final, tornaré a dir alguna més, dels que m'he estat llegint una mica tota la part de matemàtiques, que conec una mica més, i he vist que a l'estudi que hi ha del Mea Villa, també, comparant-lo amb Tosca, comparant-lo amb Bahils, amb els elements de matemàtiques de Bahils. També m'he llegit l'àlgebra, perquè vaig a veure què diu de l'àlgebra i realment l'àlgebra és bastant original, posa fins i tot equacions i manera de fer les equacions com Descartes, és a dir, com René Descartes, que segurament ell poder no va llegir René Descartes, però devia llegir algú que havia treballat René Descartes. Vull dir, per tant, això és interessant. I a més, una altra cosa interessant que he trobat en l'àlgebra és que per ser per menestrals, vull dir, no feia falta fer tantes regles, perquè no crec que els menestrals després les necessitessin aquestes regles. Però, en canvi, els hi vol donar aquesta formació. I, realment, el que s'hi utilitza és Viète. Viète sí que l'utilitza perquè, realment, la manera de fer de Viète ho utilitza. Bueno, dit això, una mica de tast, i ara començaré amb la part dels cursos matemàtics. L'obra científica de Calbó, com us he dit, la considerem com un
curs matemàtic i en aquesta edició se compara amb alguns cursos i, per tant, jo miraré una mica de posar en context aquesta evolució de les idees matemàtiques. En els nostres projectes, a l'OPC tenim un grup de recerca d'història de la ciència i de la tècnica que fa molts anys que tenim projectes del Ministeri, doncs sempre un dels objectius és aquest, diguéssim, analitzar les matemàtiques com una activitat pràctica i pràctica científica i tècnica, a través de les relacions entre les matemàtiques pures i les físico-matemàtiques o mixtes, que s'ensenyaven, nosaltres hem treballat molt amb els enginyers militars, amb el curs de l'OCUCE, la Mònica Blanco ha treballat al curs de Padilla, els arquitectes o els fortificadors, per exemple, vaig treballar amb l'Antònia Conde, una portuguesa que està també al nostre grup, el Serrao Pimentel, mètode lusitànico, no? Vull dir que nosaltres hem anat treballant cursos, diguéssim, per ensenyar. I aquí he afegit també allò dels menestrals, que el professor Roca Rossell i la professora Marta Jordi també han treballat i estan en el nostre projecte. Veieu els projectes més recents, el de 2016, que el cap era el professor Roca Rossell, el de 2017 és el de la Generalitat de Catalunya i l'actual que tenim ara, que es diu Matemàtiques, Enginyeria i Patrimoni, Nous Reptes i Pràctiques 16-19. O sigui, està emmarcat dins d'aquest projecte. Ara ja veieu com ha anat el Renaixement. Estic pensant una mica en com dir, en com començar a parlar de matemàtica pura i matemàtica mixta, no? Un dels primers llocs allà on te llegim coses sobre la matemàtica és amb Luca Pacioli, amb la Divina Proporció. Amb la Divina Proporció ell parla de la matemàtica i diu que el quadrivium, la matemàtica, l'aritmètica, la geometria, la música i l'astronomia s'ha d'ampliar amb la perspectiva. Més tard, Niccolò Tartaglia farà una obra que en diu Nova Ciència, que és que ell vol introduir una nova part de la matemàtica, la balística. I no sé si aquí es veu molt bé, però m'ha dit que hi havia una cosa per assenyalar, no sé si és la Blanca. Sí, veieu aquí? Aquí va posant geometria, aritmètica, les va posant totes. I ell està aquí perquè ell vol introduir la balística. És un santuari, això. I això és la portada de l'obra de Niccolò Tartaglia, Nova Ciència. Per tant, t'està indicant que les matemàtiques volen ampliar-se amb altres coneixements. Euclides, aquí, hem de passar tots per Euclides, si no, no podem entrar en el santuari, a la geometria d'Euclides. I ja més tard, el mateix Niccolò Tartaglia, el 1565, fa els elements d'Euclides, perquè ja sabeu que en el Renaixement es van recuperar moltes obres gregues i es van passar al llatí, i en aquest cas a l'italià, doncs, i si us fixeu, aquí baix, ho he assenyalat, les matemàtiques, només hi ha les pures, són l'aritmètica i la geometria, i les altres són mèdies o mixe, perquè, per tant, són les primeres vegades, no dic que siguin les úniques, però són les primeres vegades en les que trobem aquestes idees de matemàtica pura i matemàtica mixta. La matemàtica pura, per tant, es dividia en l'aritmètica i la geometria, depèn de si es considerava la quantitat com a discreta o com a contínua, i la mixta, que inicialment anava associada al quadrivium, va començar a incloure altres activitats tècniques i científiques, com l'òptica, la cosmografia, l'arquitectura. Aquí tenim, per exemple, Francis Bacon amb l'arbre del coneixement, que també ens posa pura matemàtiques i mixta en matemàtiques. I ara, paral·lelament a tot això, aquest moviment que us dic, hi ha un gran canvi a les matemàtiques. Quin és el gran canvi de les matemàtiques? L'algebrització. L'algebrització amb dos protagonistes, que són François Viète i René Descartes. I amb la difusió d'aquestes obres és com es va produir, diguéssim, l'algebrització. A l'Inartem Analytici Nisagoge tenim
el mètode analític, el mètode d'anàlisi és la primera frase, la primera, ja diu, un mètode analític per poder resoldre problemes, tal, i a més introdueix el simbolisme, és a dir, els símbols no únicament per les incògnites, sinó també per els coneguts. Per tant, aquí tenim les dues, diguéssim, potes per anar fent l'edifici. I l'altre és Descartes. Descartes amb la geometria, el discurs de la mètode. No? Ja sabeu que us he dit abans que Descartes està, i Viet també està, en el nostre Calvó. Per tant, si no els ha mirat directament, com a mínim els coneixia. Bé, per tant, aquí ja he entrat amb les físico-matemàtiques. Per què? A veure, no faig una pinzellada, ho dic perquè vaig una mica ràpida, però és una pinzellada. Llavors, el mètode analític i l'ús del llenguatge simbòlic va produir una gran transformació. Es va crear l'àlgebra, la geometria analítica i més tard el càlcul infinitesimal. Després, els càlculs logarítmics i la trigonometria, amb la introducció de l'infinit, va fer que es comencessin a resoldre problemes de tot tipus. De tot tipus i sobretot també de la física. I per tant, és quan comença a aparèixer les matemàtiques mixtes agrupades sota el nom de físico-matemàtiques. Més tard, en els segles XVIII i XIX, amb la introducció de la filosofia experimental, doncs ja tindrà un altre sentit aquesta físico-matemàtica. Serà el sentit d'aplicar la matemàtica pura i la mecànica. Els cursos matemàtics van ser textos científics i enciclopèdics que van aparèixer durant els segles XVII i XVIII i que tractaven amb la matemàtica pura i mixta o físico-matemàtica. Són llibres de text, multivolums, la majoria orientats a ensenyar, amb el propòsit de difondre el coneixement de les disciplines matemàtiques. L'autor establia l'ordre i distribuïa les parts que volia ensenyar. Cal analitzar aquests cursos perquè és la manera de veure com la matemàtica es va fer amb un camp teòric, però també amb un camp d'instrument de formació i instrument d'aplicació. Llavors, aquests manuals, inclosos els redactats a Espanya, van reflectir l'evolució de les matemàtiques en aquesta època i en molts s'estableix a qui va dirigit. Si són homes d'armes, si són enginyers, si són constructors, etc. Aquí us he posat alguns exemples, però sobretot us n'he posat tres perquè els veieu, el Deschamps, el Tosca i el Bahils, que són els tres que estan utilitzats en el llibre del Calvó. I estan explicats en el llibre que teniu. Us he posat també l'Erigón perquè va ser un dels primers, jo crec que va ser el primer, perquè Wolf, quan va fer l'element de Mathesius Universae, cita que diu que hi ha uns cursos matemàtics que la gent que vol aprendre matemàtiques se'ls ha de llegir perquè tal, i comença amb l'Erigón. A veure... Bé, i tornant una vegada més a dir alguna coseta, que ja us he dit que us diria una altra coseta més endavant, hi ha una part que a mi me sembla molt interessant, que és la part primera de la dècima, com si diéssim, que va ser, es deia l'Adisme, de 1585, de Simon Stevin, i ell comença el llibre amb aquesta part. No comença amb l'aritmètica, ni comença amb els elements d'Euclides, ni comença amb geometria, comença amb aquesta part. Serrao Pimentel també ho va utilitzar-ho, l'Adisme, i deia que és que pels enginyers i pels constructors es havia de saber l'Adisme perquè era més exacte i així no t'equivocaves, com que els decimals donaven més exacte. Vull dir, ell no sé si ho diu, però jo crec que aquí potser hi ha un treball a darrere de veure com ho va fer. Algunes reflexions, aquesta edició... Jo, el que crec jo, aquesta edició permet augmentar el coneixement científic i la seva transferència social en el segle XVIII, perquè parla de textos inèdits en les matemàtiques en un sentit ampli. A la vegada, la transcripció, aquesta anàlisi i publicació, és un exemple de recuperació,
conservació i restauració del patrimoni, l'utilització del català com a llengua científica tècnica porta un caràcter singular, molt singular, d'aquesta edició. L'ensenyament d'aquest curs, que vol donar una formació integral a joves menestrals en un context il·lustrat, com explicava ara la Cristina, aporta noves idees sobre l'educació matemàtica. Per altra banda, analitzar aquest curs matemàtic en clau europea, que és el que estem començant a fer, focalitzant-lo en les relacions entre les matemàtiques pures i mixtes o físico-matemàtiques, pot ajudar a entendre millor l'evolució de les matemàtiques com una activitat pràctica i pràctica científica i tècnica. I ara us ensenyo els últims resultats. Els últims resultats són un llibre, que ara està, diguéssim, que està a punt de sortir, ja està penjada a la web, diguéssim, la pàgina, que fixeu-vos que diu d'algebraització de les matemàtiques durant el segle XVI i XVIII. Ai, XVII i XVIII. I diu, enans, dwarfs, i gegants. I el nostre professor Antoni Roca ha fet un capítol, Pasqual Calvo Calvés, A Minorcan Scientist and His Mathematical Course. I en aquí ell el reivindica com a gegant. És a dir, que aquí, en el llibre aquest, el que fem és intentar... I llavors l'altre, que el vam fer junts, aquest de Teaching Engineers in Spain, és la ICME. La ICME és fan la història de l'educació matemàtica. I allà vam presentar, no?, tot un seguit de cursos, entre ells el del Calvó, per explicar com, no?, l'educació matemàtica era important. Per tant, jo suposo que això seguirà, no? Vull dir, tenim una part feta, però vull dir, encara ens queda molt, per fer. Moltes gràcies per la vostra atenció. No, primer. Sí, bueno. Sí, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per les presentacions i per aquesta presentació també, Maria Rosa. Jo crec que realment ens servirà per contextualitzar allò que fa en Pasqual Calvó, o sigui, el curs matemàtic que ell fa. Jo ratllaré aquí en funció de tres papers que he jugat també dins d'aquesta obra. Primer, com a coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis. També ratllaré com a ara coeditora, juntament amb Antoni Roca i Joan Lluís Torres d'aquests volums. I també, finalment, com a autora de l'estudi introductori en aquest segon volum que hem fet conjuntament, doncs, amb Antoni Roca i amb en Santiago Vallmitjana, o sigui que m'anaré llevant i posant diferents capells en funció del moment, i ara començaré com a coordinadora científica. Vull dir que realment és un plaer, doncs, que finalment haguem pogut presentar aquests dos volums. El primer intent va ser en el novembre del 2020, era quan jo acabava d'arribar a Menorca com a coordinadora científica. Clar, les circumstàncies de la pandèmia van impedir que poguessin fer la presentació final, però realment estava programada. O sigui que al final vam decidir fer la presentació ja, esperant el segon volum i fer la presentació conjunta del segon. Esperem que el tercer pues es pugui també presentar aquí properament. I també com a coordinadora científica m'agradaria, pues, destacar, pues, que aquest és un dels grans projectes, com heu esmentat, editorials de la nostra institució, que és producte d'aquesta col·laboració institucional, no només també amb l'Institut d'Estudis Catalans, sinó també amb la Universitat de les Illes Balears, amb l'Institut d'Estudis Baleàrics, amb l'Institut de Cultura d'Indústries Culturals de les Illes Balears. O sigui que realment és un gran projecte que uneix moltes institucions, i és que, bueno, quan anarem veient al llarg de les presentacions, realment val la pena i té sentit, a més, que sigui una col·laboració d'aquestes característiques. Volia esmentar, però, que primer de tot, que sé qui va iniciar com a coordinadora científica, pues, i va donar primera empenta en aquest projecte, no som jo, pues, és Josefina Salort, i crec que val la pena, pues, donar-li el mèrit d'aquest primer impuls de realment poder juntar i fer tot aquest projecte interinstitucional, no?, com a coordinadora científica que era en aquell moment. I després també, evidentment, Antoni Roca, que és com el gran ideòleg, no?, dels tres volums de Com a vida ser, i evidentment també Joan Lluís Torres, que és membre de la secció de Ciència i Tècnica de l'IME i que també forma part
bueno, com ha dit la Cristina, d'aquest projecte editorial. Però profit també, m'agradaria aprofitar per anar encara una mica més enrere. Nosaltres el 2017 va ser l'any Calbó i potser l'any en què realment es va iniciar més o manco aquest projecte, bueno, va començar les primeres passes d'aquest projecte editorial, però la idea, no, de recuperar aquest manuscrit ve encara de més enrere, i m'agradaria aprofitar aquesta ocasió per recordar la figura de Josep Miquel Vidal, primer coordinador científic de l'Institut Menorquí d'Estudis des dels inicis. Com ha dit Cristina, doncs, fa 37 anys, si no comptem malament, bueno, doncs va començar a caminar 1986 a l'IME, i bueno, doncs ja va ser ell en la dècada de 2000 qui realment va identificar la importància d'aquest manuscrit científic que, bueno, que ara mateix es troba en el Museu de Menorca. En aquell moment no va ser possible tirar endavant el projecte de recuperació, perquè no es van poder aconseguir a causa d'aquesta crisi els recursos necessaris per fer-ho, però realment aquestes primeres passes van ser fonamentals per poder declarar l'any 2017 any Calbó i que tot aquest projecte finalment pues, tirés endavant. Josep Miquel Vidal, com he dit, pues, també va ser primer coordinador científic de l'IME, però també va ser membre de la Societat Catalana de Física i de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, de la qual també va formar part de la Junta Directiva, entre molts altres càrrecs també i representacions institucionals, i va ser un gran dinamitzador de molts de projectes, no només de l'Institut Menorquí d'Estudis, també de l'Enciclopèdia de Menorca, Enciclopèdia d'Història de la Ciència de les Illes Balears, també conjuntament amb altres historiadors de la ciència, i realment molts altres projectes. I va ser també el primer i el gran referent com a historiador de la ciència a Menorca, i per tant va dedicar també molts esforços a la recuperació, estudi i interpretació d'aquest patrimoni científic i tècnic com a part també del patrimoni cultural que tenim, illenc també, però també en un context general. I bueno, per què recorda això? No només perquè realment forma part d'aquesta història que ha donat lloc en aquests dos volums i en el tercer que està per venir, sinó perquè bueno, enguany fa 10 anys de la seva sobtada mort, i tant l'Institut Menorquí d'Estudis com el Consell Insular de Menorca pues, hem declarat l'any 2023 any Vidal, i crec que no podia perdre tampoc l'oportunitat de fer-li un breu homenatge. Bueno, de fet, està previst, i esperem que a la tardor aquí al LIEC també faguem un homenatge només a ell. No? Però bueno, ara tornant una altra vegada a Pasqual Calbó, encara més enrere, no? En els finals del segle XVIII, principis del XIX, m'agradaria pues, acabar intentant donar sentit en aquesta col·laboració institucional i perquè és necessari pues, entendre Pasqual Calbó no només com una figura menorquina, sinó entendre-la dins el context primer també dels territoris de parla catalana, però també, com ha dit la Maria Rosa, en un context europeu i molt més general. Me repetiré una mica, però potser és important insistir. Clar, es tracta d'un projecte, un dels grans projectes pedagògics a Menorca de principis del segle XX, que només podem entendre realment dins la situació d'excepcionalitat de la il·lustració menorquina, que genera un espai d'especial obertura dins el context de la resta de territoris de parla catalana, d'especial obertura cultural i científica cap a Europa, que no passa a la resta de territoris. No? També m'agradaria insistir sobre el fet que el projecte pedagògic de Calbó és un projecte molt modern a nivell d'ensenyament d'història bueno, a nivell d'ensenyament de la ciència i la tècnica, no? Vull dir, ja només el fet de voler que els menestrals aprenguin tots aquests coneixements ja és una noció molt moderna de l'ensenyament per la seva època i a Menorca, no? I a més en coneixements molt avançats, com la Maria Rosa deia, a nivell de matemàtiques, que dius, potser no els hi feia falta tot, no? Però realment ell considera, o bueno, dins el context, que sí que és necessari que ho sàpiguen, no? I a més això és especialment significatiu, no només per les matemàtiques, sinó per la física experimental. O sigui, realment, dins un curs matemàtic, com ha descrit la Maria Rosa, no era tan comú, de fet no era gens comú pues, que s'integressin, que s'integressa física experimental, i Pasqual Calbó ho fa,
no? Integra juntament amb les matemàtiques pures i mixtes la física experimental. Pensem que pues, ara potser ho veiem com una cosa molt coherent, però en aquell moment pues, no? Vull dir que diguem que la tradició experimental i la tradició matemàtica no estaven necessàriament unides, no? I per tant, el fet d'incorporar aquesta física experimental jo crec que també és un símbol de modernitat. L'actualitat també dels continguts, o sigui, ell realment entra en debat doncs, amb els darrers continguts i desenvolupaments científics que hi ha a nivell europeu. Identificar les fonts és un dels reptes, no?, que hem tingut els autors dels diferents volums, perquè això ens dona compte també de quines fonts ell veu i també això és un testimoni únic de circulació de coneixement en aquell moment que passa per Menorca i que va circulant i que, bueno, que també s'ha d'entendre en el context que ha dit abans en Cristina Rita de sa il·lustració menorquina. Després també com a testimoni únic de classes privades. O sigui, normalment moltes vegades analitzam textos, no?, de cursos matemàtics que probablement pues, s'han donat a una acadèmia, no?, que hi ha hagut una institució darrere. En aquest cas estem davant d'un cas d'un curs de classes privades, o sigui, realment és com una finestra, no?, a un món que no és tan fàcilment accessible a nivell de fonts històriques. Per tant, crec que això també s'ha de posar en valor. I després, com deia Anna Mariola, evidentment, hi ha moltes altres coses que podem destacar, però també m'agradaria acabar dient això, que és un, bueno, que és un únic test des del punt de vista que utilitza el català com a llengua científica i pràcticament en tot el segle XIX no hi ha cap altre exemple. Vull dir que per tot això jo crec que no és simplement patrimoni científic i tècnic menorquí, és realment patrimoni científic i tècnic de tots els, bueno, territoris de parla catalana i molt més enllà, que no es pot entendre si no és en un context molt més general i que per això precisament té molt de sentit que una obra com aquesta s'hagi fet amb aquesta col·laboració institucional. I volia acabar pues, amb els agraïments, vull agrair, com he fet ja al començament, en Fina Salort, no?, per aquest primer impuls, en Antoni Roca, evidentment, en Joan Lluís Torres, que, bueno, pues, que van ser els tres editors del primer volum, i també en Antoni Roca, pues, per la seva generositat amb jo. Jo vaig entrar en aquest projecte, de fet, molt abans que m'imaginés poder arribar a ser coordinadora científica i treballant amb els temes de física experimental, i realment li he d'agrair a Antoni del 2017 que a la seva generositat i perquè m'he sentit totalment integrada des de sempre dins d'aquest projecte. I després en els autors, que avui malauradament no hi són, però que han fet possible aquest primer volum, en Vicente Meavilla i en Antonio Oller, tots dos són professors de matemàtiques, en Antonio Roca una altra vegada, en Santiago Magmitjana com a autor també d'aquest segon volum, però també volia esmentar Maria Toldrà, que ha estat darrere de l'edició de tots aquests textos i que ho ha fet d'una manera meravellosa, molt rigorosa, estricta i una extraordinària. I bueno, pues, Escorbagur també, que ha estat a cura de l'edició de que sortigués a la llum, de coordinar-nos a tots perquè aquest llibre ara pues, estigui aquí. I bueno, finalment a l'IEC també per ser acollida i per bueno, oferir la possibilitat d'estar presentant avui aquests dos primers volums d'una trilogia dedicada a l'obra científica de Pasqual Calbó. Gràcies. I ara ja li passo la paraula a en Antoni. Molt bé, jo parlaré de l'edició de l'obra com ha anat. Bé, la primera cosa és recordar que Pasqual Calbó era el que en podem dir un artista científic. És a dir, això és una dualitat molt corrent des del Renaixement, com qui diu, fins als nostres dies, d'una manera o d'una altra. En la seva època, probablement, l'accés a les ciències era, diguem-ne, més senzill que l'accés a les ciències ara, per exemple. No? Però, en tot cas, aquest interès per part de l'art de les ciències i al revés és una cosa que té llarga tradició. Tenim d'aquesta dualitat, d'aquesta doble personalitat, per dir-ho així, d'en Pasqual Calbó,
un testimoni en aquest manuscrit que s'ha conservat al Museu de Menorca. He fet una fotografia del manuscrit ja en la restauració, era una mica més gruixut perquè hi havia tota una sèrie de làmines al final que el museu va decidir incorporar-les a l'obra artística, diguem-ne, de Calvó. No? Molt bé, arran de l'any Calvó, doncs l'Institut Menorquí d'Estudis ja va decidir fer una edició crítica d'aquest manuscrit, bueno, això ja s'ha explicat, la Joanina Salord i en Joan Lluís Torres em van encarregar coordinar aquesta obra que havia interpretat com un curs matemàtic. Gràcies als... De fet, haig de dir que en Josep Miquel Vidal m'havia donat uns CDs amb les 1.000 fotos d'aquest manuscrit i bueno, jo les tenia allà ficades en un calaix. I bueno, el pobre va morir el gener del 2013 i em van dir de fer algun text en homenatge amb ell i se'm va ocórrer descarregar-me aquests fitxers. I és clar, entremig, entre que m'havia donat això, que ja no estava ficat en la qüestió dels cursos matemàtics, i aquell moment em vaig adonar que aquest text era un curs matemàtic. Perquè en Vidal deia, és un curs de física, que ho és de matemàtiques, que també ho és, però el significat d'aquest tipus d'obres, és a dir, el fet de que l'obra de Calvó no sigui una excepció, sinó que formi part d'un corrent d'estil del món de les matemàtiques, sobretot dirigida a l'ensenyament tècnic, doncs això és el que em penso que ajuda molt a entendre-ho i també ajuda a estudiar-ho. No? Aquí ho dic, això que alguns consideraven aquest manuscrit simplement com una cosa discordant, una anècdota de mira, aquest artista que ha fet això. No? Altres, per exemple, jo sé que en Vicente Meavilla va utilitzar els problemes que hi ha en el curs de Calvó de matemàtiques, a l'institut, crec que en l'altre, en el Pasqual Calvó, com a exercicis diguem-ne, de pràctica, en lloc de fer exercicis en general, utilitzant els enunciats. Finalment, doncs, això, en Josep Miquel Vidal va pensar que, mentre no ens aclaríem els altres, que la transcripció seria la manera de desencallar això. I va fer sé que va fer unes quantes gestions per fer la transcripció, però en fi, va arribar la crisi del 2008 i següents anys i que van fer inviable aquesta transcripció i això ha sigut possible a partir del 2017. Molt bé. A través de Lluís Cifuentes vam contactar amb Maria Toldrà, que és una... bibliògrafa, en realitat, una filòloga bibliògrafa, experta en manuscrits i etcètera, i que ha fet una edició crítica que, si miren el text, és fantàstica. No? Vam veure amb la Fina i el Joan Lluís Torres que el manuscrit es podia dividir en tres parts. Una serien les matemàtiques pures, el segon la física experimental, i el tercer, el que en podríem dir construccions. El volum 1 van ser Vicente Meadilla i Antonio Oller que van preparar l'estudi sobre aquesta obra matemàtica pura, i allà, tot i que no hi ha cap menció d'autor, en canvi van identificar clarament fragments de l'obra de Tosca, del Compendium Matemático de Tomás Vicent Tosca, i també dels elements de matemàtiques de Benet Bails. No sé si és casual que un autor sigui valencià i l'altre sigui català, però encara que tots dos van escriure en castellà, no? Però
Tosca és un manual, és un curs matemàtic molt general, fet a principis del segle XVIII i que responia a un mercat clar, perquè l'editor durant el segle XVIII d'aquests volums, que són uns quants volums, en va fer 3 edicions, això vol dir que hi havia un mercat, i Benet Bails va ser el professor de l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, no, a Madrid, encarregat dels cursos d'arquitectura. I per tant els seus elementos, de fet, els hem de veure com el llibre de text d'aquells que volien acabar tenint el títol d'arquitecte. En la part de matemàtiques hi ha una excepció molt peculiar, que és que van aparèixer arran de l'any que algú va aparèixer un nou manuscrit escrit en italià, pot ser que fos referent a l'estada, és un manuscrit de problemes, bastant típic, una col·lecció de problemes típica, i escrit en italià, potser correspon a l'estada d'aquests 10 anys que va estar a Itàlia, i allà és l'única menció a un autor que resulta ser un autor català, que és un Andreu Puig, que era va fer un tractat d'aritmètica, era de Vic, em penso, si no ho recordo malament. El volum 2, doncs, hi ha una única introducció que hem fet en la Marta, el Santiago i jo. Aquí, en la física experimental, que és el que ocupa tot aquest volum, doncs hi ha algunes parts, també segueix a Tosca, però sobretot segueix aquest naturalista i físic italià, Giuseppe Saverio Poli. Aquest era un gran naturalista de Nàpols, va ser, de fet, el científic, el professor de la cort de Nàpols i Sicília, era membre de la Royal Society, i hem tingut la sort que el 2016 els italians l'han recuperat i hi ha tot un volum de les actes de la Societat Italiana d'Història de la Física dedicada a ell. I això ens ha anat molt bé, entre altres coses, perquè Calvó va fer servir un dels llibres, un dels manuals de Poli, una física experimental, però una física experimental de les quals va fer 23 edicions. I bueno, hem tingut que anar buscant perquè aquestes 23 edicions són renovades, etc. Molt bé, això ja en parlaran després, però en tot cas, en els cursos matemàtics, la incorporació de la física experimental no era una cosa gaire freqüent. I ho van fer alguns autors justament contemporanis de Calvó. En el volum també hem incorporat, aquí sí, un índex de noms propis i de noms de lloc, perquè el fet de que Calvó segueixi a Poli, Poli era un autor molt erudit, i de les 10.000 citacions de Poli n'hi ha 100 de Calvó, no? Per això vol dir que comparat amb la primera part, on hi ha 0 citacions d'autor, això són moltes, no? Però, bé, en fi, suposo que en parlaran els meus companys, però l'estil de Calvó és Poli dedica 5 pàgines a problemes del buit que han sigut discutits des de l'antiguitat, la naturalesa del buit, etc. I en el text de Calvó trobes un text que diu: el buit ha sigut objecte de moltes discussions de filòsofs. Pum, i s'ha acabat. Molt bé. Tenim, doncs, un testimoni d'un ensenyament, perquè això era un curs privat, i és en aquest manuscrit hi ha poques coses personals, hi ha algunes dades, per exemple, quan parla d'astronomia, doncs, i d'observacions, doncs, evidentment, hi ha dates concretes, quan ha de fer referència a latituds, doncs hi ha, o la longitud, hi ha el meridià de Menorca, o el meridià de Mahó, em penso que diu, però hi ha alguns llocs on veiem on defineix els seus objectius. Això, entre 1.000 pàgines, no costa una mica de trobar-ho, però hi és. I diu,
el foli 202, oi? Doncs en l'actual traducció, no tractant-se d'instruir a la física ni a la química, s'indicaran levement algunes operacions que se fan per obtenir els dits gas, com està parlant de gasos. O, aquest és en el volum de matemàtiques, que diu: moltes figures o operacions serveixen per a diversos arts i oficis. En efecte, no hi ha cap ofici en què el menestral, meditant els seus treballs, això és l'èmfasi és meva, no emprenga operacions que la geometria facilita i ordena amb regla i proporció. Poques mencions, però ja veuen que les poques doncs, tenen la seva, el seu interès. L'objectiu del curs, efectivament, era ensenyar, formar tècnics. No sabem gaire bé aquí, però segurament si veiem el context de la Menorca de principis del segle XIX i els seus projectes, el desenvolupament del port, de les construccions, etc., segurament hi trobarem un senyal de que hi havia una certa qualitat al darrere. Vull acabar, això són els dos volums, que ja no cal ensenyar-los més. Aquí, en una de les làmines de matemàtiques, com veuen, hi ha les lletres al revés, semblaria que això està preparat per imprimir. Però clar, el fet de que hi hagi una làmina així també és, no vol dir res. No? Per altra banda, el text, el manuscrit és... Hi ha molt poques esmenes i el llenguatge al llarg dels 500 fols és molt homogeni i, per tant, vol dir que és el manuscrit que tenim no és una cosa d'última hora, sinó és una cosa treballada. Això és alguna de les làmines que ja en parlaran, això és de la part de física experimental, una làmina que hi ha de coses... de l'electricitat. I voldria acabar amb això, perquè un dels cels rasos que va pintar Calvó a Menorca, aquest és a la casa Mercè d'Olives, a la plaça del Príncep, doncs ja és una representació mitològica on es veu Apolo i Atenea, i als peus d'Atenea hi ha el que jo crec que és una signatura de Calvó, perquè al peu d'Atenea, Atenea com a deessa del saber, ell hi posa un volum, una làmina que aquí no s'aprecia prou bé, però és una làmina del seu curs, uns pinzells i una ploma. És a dir, que això és una mica, seria una mena d'autorretrat simbòlic de l'autor. I finalment vull dir això, no? Que aquests dos volums, l'obra de Calvó podrà arribar a tots aquells que entenem que la cultura catalana, com totes les cultures, doncs no té límits i no ha renunciat mai a la ciència i a la tècnica. Moltes gràcies. Aquesta darrera presentació la farem una mica mitja, jo començaré i ell acabarà. Ara entrant més en matèria sobre l'estudi introductori sobre aquest segon volum de física experimental i a més d'explicar una mica el que hem trobat, anarem una mica més enllà i plantejarem algunes preguntes encara sense respondre. Com s'ha dit, aquest manuscrit, o sigui, era per dictar classes privades a joves menestrals que en el context que explica a Cristina tenia molt de sentit, de tot tipus, tant de construcció o de construcció naval, arquitectura, el que sigui. Té tres parts: matemàtiques pures, física experimental i un tercer volum que sortirà pres sobre altres temes constructius. I tot està basat en altres autors, o sigui, ell no nega, ell no genera nou coneixement de cap d'aquests temes, o sigui, ell des del primer moment diu que es basa en altres autors. El repte aquí és veure quins són aquests autors. No? La part de física experimental realment és un recorregut de tota la física experimental d'aquell moment, no? O sigui, té 24 tractats en total,
comença en la mecànica, la composició de la matèria, les lleis de moviment, les estàtiques, hidrostàtiques, tota la cosmografia. Després fa tota la part d'aire, gasos i vents, la calor, i després pues, física matemàtica, òptica, diòptrica i catòtrica, que ell ho explicarà una mica més, i també la part d'electricitat i magnetisme, que era una part també bastant nova de segle XX, igual que altres parts, eh? Vull dir que realment són coneixements bastant actualitzats. I bueno, com deia jo, vull dir, serà just una breu introducció, com deia al principi, pues, un dels reptes va ser localitzar quines eren les fonts, perquè clar, ell cita constantment altres autors. El que passa que no sabem si els cita directament perquè ella ha llegit totes les fonts que ell cita o perquè cita aquells autors a través d'una altra font, no? I de fet, pues, com ell diu, va ser el primer a veure que realment es basava doncs, amb aquestes obres, amb aquests volums d'elements de física experimental de Giuseppe Saverio Poli, però clar, la primera vegada que ell esmenta el nom, que és a la pàgina 40 o 30 o no sé què, vull dir que no té una manera de citar sistemàtica com faríem avui, per tant això és especialment difícil. Ara bé, sí que està clar que es basa amb aquests volums, perquè s'estructura, quan vas tractat a tractat, realment s'estructura dels tractats i dels apartats és bàsicament la mateixa, i hi ha moltes vegades que parafraseja allò que diu, especialment en definicions, ara veurem que evidentment no és escàs, perquè rellam d'una obra extensíssima, la de Saverio Poli, que després queda molt reduïda en el cas de Pasqual Calbó. I clar, i quan ell va citant exemples, perquè que constantment cita exemples i altres autors, tots aquests i per el mateix ordre estan també citats a Saverio Poli, no? Vull dir que realment és la seva font principal i no hi ha lloc a dubte. Ara bé, no copia directament la font, o sigui, és mèrit també que té Pasqual Calbó en la part de física experimental és que adapta, no? S'apropia de tot això, ho adapta en el seu context, vull dir que realment no tot ho expliquen els seus alumnes joves menestrals. I com ha dit en Antoni, doncs en Pasqual Calbó no està interessat en la història, quan Saverio Poli li agrada molt, no? Pues quan hi ha un fenomen, pues fer com un recorregut històric de com s'ha arribat fins allà. No. O sigui, Pasqual Calbó s'evita tot això i va directament a descriure aquell fenomen, a definir les coses. I quan hi ha discussions, perquè clar, hi ha moltes coses que estan en discussió, no tot és blanc o negre, i llavors hi ha diferents opinions sobre diferents fenòmens, com el buit o com a altres, electricitat o el que sigui, això també. Diversos autors, diversos filòsofs discuteixen sobre això, però no? Vull dir, ell llavors agafa la via que troba que ha d'exposar i no s'enreda en les discussions que hi ha per arribar en aquella situació, en aquella conclusió. No? I això sí, o sigui, podem dir que realment és un llenguatge, de més, moltes vegades amb menys floritures, perquè Saverio Poli utilitza molts adjectius i dona moltes voltes, té una manera d'explicar pues, molt més adornada en el cas de Pasqual Calbó. No és així, va molt més directe, i el que prioritza primer de tot són els exemples, les descripcions de fenòmens perquè pràctiques, no? Perquè s'entengui aquell concepte físic, no? Eliminant tota la resta, però vull dir fins a casos extrems de realment 50 pàgines en una, vull dir que o diverses, poques, no? Vull dir que realment, però tot i així pues, sí que s'ha basat bàsicament en Saverio Poli. Però no només en Saverio Poli, sinó que realment, sobretot a la part d'òptica, pues sí que utilitza unes altres dues fonts, que són... Tosca i... Que són, bueno, com estan aquí, el compendio de matemàtico de Tosca i bueno, pues el curs matemàtic de Deschamps. I aquí pues, fem el canvi i... Doncs, molt bé, doncs... Gràcies per començar. Jo només us explicaré tres o quatre coses que he considerat importants d'aquest projecte, però deixeu-me que comenci dient que en l'any 2008 no tenia la més remota idea de qui era Saverio Poli ni de tot aquest projecte.
Llavors, com vaig incidir aquí? Pues, simplement va ser perquè jo ja coneixia, anem a parar, en Vidal, en Josep Miguel Vidal, i ja el coneixia de la facultat, a part que ens havíem trobat en diferents trobades de la Mediterrània, i jo, a part de l'òptica en la que treballava, també estava desenvolupant el que va començar sent un hobby, que al final va ser una passió, que és el treballar i anar descobrint diferents instruments antics que hi havia per a la facultat. A la facultat un dia vaig descobrir que hi havia un soterrani amb el que deien els trastos que aquí hi ha emmagatzemats i he pogut rescatar autèntiques joies, però bueno, això és una altra història. Simplement diré que en Josep Miguel Vidal sabia que jo estava estudiant instruments i l'any 2008 em va convidar a Menorca perquè em va dir aquí hi ha dues col·leccions interessants i efectivament hi havia les col·leccions, a veure si ho tenim per aquí. Encara no. Hi ha dues col·leccions, una que és de l'Institut Ramis de Maó i una altra a Ciutadella al museu, al Seminari Conciliar, que allà ja s'ha fet el museu. Bé, vaig visitar les dues col·leccions, a més acompanyat per part de Maó, de la Marga Benassar, que en aquell moment era la coordinadora, la cuidadora, diguéssim, dels instruments, i al Seminari Conciliar també va venir Paz Carreras, que després que estava estudiant física i després va fer la tesi justament al nostre departament, amb la qual també vam poder ser treballant. El fet és que d'aquestes dues visites, al final vam fer un treball que vam poder presentar en el novembre, uns 4 o 5 mesos més tard, a Lleida, amb una trobada de la trobada de la ciència i la tècnica que feia aquell any. Però l'important és que quan ja marxava, el vaig acompanyar a la seu de l'Institut Menorquí d'Estudis i em va dir, mira, t'ho deixaré una cosa, i em va ensenyar aquests manuscrits, és una grandària més gran que una quadra, però més petit que un DIN A3, ja heu vist la foto abans, i em vaig quedar impressionat de la cal·ligrafia i la qualitat dels dibuixos. I em va dir, mira, has de buscar, llibres que parlin d'instruments i a veure si hi ha dibuixos com ara aquests. No? Això pues, realment em va excitar la curiositat i durant un parell d'anys anava molt sovint a l'àrea de reserva de la UB i vaig fullejar com 30 o 40 llibres justament d'aquests segles, eren el 17, 18 i però no vaig trobar res. Tot això vaig abandonar una mica la cerca. Aquí vam arribar a l'any 2013, quan va traspassar Josep Miquel, i que em va quedar una sensació de que tenia que haver fet alguna més. I pocs anys després ja vaig contactar amb Antoni Roca i va dir, mira, tornem a estar treballant amb en Calbó, jo sé que tu tenies interès, i bueno, vam començar. Afortunadament hi havia les transcripcions, que això ajuda molt quan estàs fent búsquedes de diferents temes que estàs mirant, i, bueno, i també vaig tenir l'oportunitat de començar a mirar el poli, que això explicava perquè no havia pogut trobar res, perquè a la Universitat de Barcelona, en l'àrea de reserva, no hi ha cap llibre d'en Saverio Poli. I, bueno, i per aquí vam anar fent. Llavors aquí ja us comentaré una primera cosa, que és que les qualitats didàctiques de Calbó, en el sentit de que estàvem ja en l'època, si fem una situació en l'època, el marc, i estem amb que aquests científics, en Guericke, en Nolet, en Gravesant i en Muchenbrock, ja explicaven d'una manera molt més clara els experiments. És a dir, la física no era una cosa purament descriptiva, sinó que s'explicaven coses que passaven que demostraven molt bé. Però, clar, explicar experiències de física no és deixar caure una pedra, perquè això, des de petits, hem caigut a terra i sabem el que és la gravetat. Els experiments bons són aquells que no entens què està passant. I aquí tenim uns famosos experiments ja aquesta època. Va agafar les dues esferes, els va fer el 8, que era una cosa encara desconeguda, ja sabeu, va lligar 16 cavalls, 8 per banda, no hi havia manera de separar-ho, però prèviament al buit hi havia una, aquestes dues esferes hi havia una entrada i sortida d'aire,
quan va deixar entrar l'aire i es va desaparèixer el buit, doncs els cavalls van arrossegar, òbviament, els trossets d'esfera. L'altre experiment, estem mirant els principis dels experiments elèctrics, carregaven per fregament aquelles màquines que fregaven, les piles de llavors que eren les botelles, les ampolles de Leyden, a menor que era el bòtil de Leyden, perquè ja sabeu que hi ha paraules de que van rebre la influència anglesa, i també doncs, van agafar una cadena de gardes reals, 180, doncs el primer, la cadena es tancava, llavors el primer tocava la botella de Leyden i l'últim l'altra banda de la botella de Leyden i s'enrampaven tots. Llavors això també era demostració d'aquests experiments que començaven a fer, a posar en escena la física experimental. Aquí. Una altra cosa que volíem ressaltar és els detalls amb què explicava les coses. No? Prenc que és un flasquet de cristall. Bé, has d'anar al dibuix i veus quin és. Gornit d'un tap de set, llautó. El tap encaixar bé és llautó. O sigui, va donar uns detalls importants de manera que pràcticament llegint tu pots acabar fent l'experiment. També del llenguatge. No? Aquí tenim, per parlar de la polaritat positiva i negativa en el magnetisme, doncs parlava d'això, que hi ha els pols diferents que són amics i els altres que són inimics. Les calamides eren els imants. Llavors, agafar això, agafant els pols nord i sud, que llavors eren els amics i els inimics. És curiós també aquests llenguatges. Aquí també volia presentar una mica el que dèiem, l'escriptura. És una lletra molt cal·ligràfica i que, bueno, d'alguna manera, malgrat que reconeixo que la transcripció va ser molt més ajudant, però és interessant veure això. Després, la faceta d'artista i científic. Aquí teniu dos dibuixos molt simples on està parlant, aquí dalt posa expressió d'assombra, d'estranyesa. I aquí doncs, un dibuix del microscopi. I al costat l'esquema òptic corresponent per explicar com es formava la imatge. Aquí també volem veure més dibuixos. Fixeu-vos que al mig ja estem a la part, a la tercera part, a les construccions navals o militars. A la dreta és forma part del tractat de perspectiva i a l'esquerra doncs, diferents parts de l'òptica, que és el que més he treballat. Curiosament, no va seguir en Tosca, però en Tosca posava la perspectiva immersa a l'òptica. Primer parlava de la part general de l'òptica, la llum va en línia recta, empalmava amb la perspectiva i després ja anava als aparells de la diòptrica o els miralls de la catòptrica. I aquí també doncs, es veuen aquesta qualitat d'artista i també de científic. Aquí també ressalto la mateixa idea però amb diferents autors, és a dir, en vermell veieu els dibuixos de Calbó. En la primera figura, en vertical, veureu en vermell el dibuix seu i sota els diferents dibuixos del mateix concepte, és a dir, el concepte de formació objecte-imatge. En un cas hi ha la fletxa, i a l'altra banda està invertida, que és en el cas d'en Poli. En el cas d'en Tosca, li agrada més fer una fortificació, el que dèiem abans, que eren enginyers també, eren els tècnics, tenien que aprendre a protegir bé els treballs per militars. I finalment, en Deixals, no, aquí cal insistir en que Tosca va seguir bastant molt el Deixals. Llavors, clar, en els dos apareixen coses. I comparo amb a la dreta, a la primera línia també un dibuix en Poli, després els altres dos de Poli. Aquí he posat aquests dibuixos perquè jo estic observant que amb aquest microscopi les preparacions tenen una perspectiva molt més dibuixada que en Poli. En Poli sembla que està a 45 graus, però si s'observa a l'eix del microscopi i la base no tenen la perspectiva que té en Calbó. O sigui que, copiant els dibuixos els corregia d'alguna manera. Aquí també en l'ull simplifica més, evita moltes línies de formació, fa línies més fines. Bueno, sota no queda massa bé, però també fa una simplificació possible
per que quedi més clara la representació. Bé, llavors, l'última part ja anem a l'últim estudi que estem fent i és, bueno, si hi ha tanta descripció d'experiments, doncs igual en feia amb aquests estudiants, amb aquestes classes particulars, podria fer experiments, però llavors, on estan els aparells? Si mirem les dues col·leccions i la datació, doncs són del 1855 i del 1858. Els manuscrits estan fets entre 1804 i 1808 per aquesta època. Per tant, sí, ho dic bé. Per tant, falten uns quants anys. Però cal tenir present que les col·leccions d'instruments no són caixes tancades on tenen un principi i un final. Les col·leccions sempre són dinàmiques i es van augmentant amb el temps, tant per donacions de coses més antigues com donacions de coses més modernes. Llavors, és ben possible que d'aquests instruments, que la majoria serien d'aquestes dates, n'hi haguessin alguns anteriors. Qui els fabricava? Pues poden ser molts el que en deien artistes, que serien pues, artesans, gent que sabia manejar un torn de fusta o un torn de metall, o els llauners que treballaven millor el metall. Llavors, fem un lleuger repàs. Bueno, això simplement és el que ja s'ha esmentat abans, no insistiré, només recordem de que hi havia ensenyaments privats i que ja hi ha autors que ja han trobat indicis de que hi havia classes a 1803 o 1812. És a dir, que perfectament pot haver algú que digués, bueno, doncs si aquests llibres es dibuixen aquests aparells, anem a fer-los. I els van fer i potser els van... I el més probable és que els fessin, els reproduís el propi Calbó amb els seus alumnes. Un repàs molt simple d'instruments que hi ha. Clar, com que la part nàutica era molt important a Menorca per la gran importància del comerç, doncs, lògicament un estudi important era tant la cosmologia, que llavors doncs, era la física del globus, li deien, però també l'astronomia. Aquí també tenim que en les dues col·leccions sempre hi ha elements repetits, no repetits, sinó el mateix tipus de tipografia, d'elements que s'ensenyaven. És interessant també la importància de les mesures. El sistema mètric encara no s'estava fraguant la idea i s'estava ja veient que era important sistematitzar les unitats. Aquí tenim més exemples. I bé, bueno, doncs acabem... Aquí és el resum del que estava dient. De que en la meitat del segle XIX, a Espanya, a nivell de tot l'ensenyament espanyol, hi ha una estandardització, és a dir, es fan unes llistes on es parla exactament del programa que s'ha de seguir per la física experimental i també una llista dels instruments que ha de tenir un gabinet de física. Una cosa que comença en aquest segle, els gabinets. I els anys aquests són justament els anys que hem dit que comencen les col·leccions, però insistim en que poden haver instruments anteriors perquè els principis que es descriuen en aquestes col·leccions i en aquestes llistes d'en Pidal ja estaven descrits en llibres anteriors 100 i 200 anys abans. Bé, i finalment, només concluirien alguns elements que fàcilment poden ser fabricats per un artesà, com pot ser aquest doble conus, que degut al sistema dels rails que l'aguanten, a mesura que els rails es fan més amples, el centre de gravetat baixa, per tant, acaben enfilant-se per aquesta rampa. Aquest pla inclinat que hi ha a la segona fila també és regulable i també creiem que pot ser un dels instruments pel tipus de moble. Fixeu-vos també, les potes són d'una època més antiga. És possible que el vidre fos refet, però el mètode ja estava descrit en llibres anteriors. Evidentment, en cursos de nàutica tenia que haver diferents brújules. I acabem potser l'instrument que creiem que és més segur, que és anterior a aquestes col·leccions, és aquest sonòmetre, o que també es deia tonòmetre, que era per estudiar l'acústica, la influència de la longitud, la secció, la força en què vibraven aquestes cordes. La qual cosa, segons aquests paràmetres, feia variar la freqüència, la tonalitat.
I, en fi, jo crec que al final és només aquest és l'instrument que crec que realment valdria la pena reconstruir una mica i podria servir pel projecte de les pràctiques. Eh? Aquest projecte, i a més és fàcil, només cal posar els puntets per aguantar les cordes i tal. I acabo dient que realment tota aquesta recerca ha sigut un plaer i a ratos moltes vegades ha sigut un disfrutar gràcies també a l'acompanyament que he tingut dels altres autors que han disfrutat molt treballant i contrastant idees i en fi, res més, simplement agrair la vostra atenció. Jo potser sí que afegiria una cosa que potser m'agradaria també, un dia o altre hem de parlar, és, sí, sí, tu, no? Amb Rosa, i és de que l'òptica, ell fa una part especial, i sempre és física experimental, capítol 11-12, i llavors diu física matemàtica, i parla de l'òptica, la diòptrica i la catòptrica, que eren les tres fonts, no? El que era la llum en línia recta, quan hi ha sistemes refractius, la diòptrica, i quan sistemes amb miralls, la catòptrica. Llavors, realment tampoc, no hi ha cap fórmula matemàtica, però d'alguna manera va considerar que allò era una física més pura i que era una física matemàtica. Això és un tema que tenim que anar aclarint, eh? Ja ho pensarem. Ja. És un tema pendent. No m'he mirat aquesta part. És interessant. Sí que parla de les lleis d'una manera, l'angle d'incidència és proporcional a la refracció. No diu que és l'índex, però hi ha la proporció. Llavors, però no veus més matemàtica. Sí que els esquemes hi ha més coses i més lletres. I com de mirar això? Pregunta fora de lloc, eh? Però la pintura que fa, podem relacionar alguna cosa que tingui una empremta de la seva personalitat i el seu caràcter científic? O... És en el temps lliure faig això i no... Clar. El que està més directament relacionat és amb una casa senyorial que és difícil d'entrar-hi, aparentment, hi ha la representació, diríem, del quadrivium. És a dir, hi ha un sostre pintat per algú altre, però ell va pintar uns frisos que un es diu aritmètica, astronomia, geometria, música... I després també posa, hi ha literatura perquè són 7 o 8, no? Perquè, clar, és tot una sala, no? I aquí, clar, això és una referència directa al trivium i al quadrivium. I a més, el que representa, que són, hi ha amorets i senyores, que són de les diferents, representen les diferents disciplines, doncs en Guillem Sintes ha trobat allà coses... que sigui un mapa de no sé quin lloc de l'Adriàtic, que jo què sé, ha anat i ha identificat les cases aquestes, no són, diríem, jo pensava que eren trossos de maó i no. Ja. Però bueno, aquí tenim, hi ha una relació directa, perquè és una representació de l'educació liberal, no? I amb el tema de sa... Jo repetiria el que ja he incidit, que quan copia aquell microscopi d'en Poli, cuida molt més la perspectiva, que es veu. Amb el Poli sembla que estigui penjant allò. Sí. Una mica sí que el seu dibuix era bo. Bueno, i després, en el tercer volum sortirà, hi ha tot un estudi de perspectiva, que de fet és ell on confessa que és a bon... Ai, vale, d'acord. Si no és... Sí. Sí, és... No, però és millor. Hi ha gent connectada. Pues ara sí, toca. A veure, jo el que sí que volia afegir
és que sí que a Menorca van estar els anglesos, van estar els francesos, però va un temps que també estava l'exèrcit espanyol. Amb ells van arribar els enginyers que havien estat treballant a l'Acadèmia de Matemàtiques, estudiant a l'Acadèmia de Matemàtiques de Barcelona. Jo estic segura, i tal com eren els enginyers, que amb els quarters feien, o sigui, feien un apartat i aleshores exercien de professors de la resta d'enginyers que acabaven d'arribar. I per tant jo estic seguríssima de que quan van arribar els enginyers a Menorca tenia que haver-hi un intercanvi important, important. I després hi ha la Universitat de Barcelona i hi ha també el quarter del grup que guarda molta documentació, també hi ha els apunts, per dir d'alguna manera, de que portaven els enginyers militars en el curs de matemàtiques. Ell li deia en curs de matemàtiques, en tot cas, el tercer curs, el que ells importava més era el dibuix, es deia curs de dibuix. Però igualment feien matemàtiques, o sigui que segur que devien tenir un intercanvi de lo que sabien. A part de felicitar-vos per totes les coses noves que heu dit, jo voldria parlar dels antecedents i els continuadors. Està clar que Menorca, per les raons històriques, tenia una tradició molt més liberal, d'alguna manera, del que podria ser directa la corona espanyola. I una de les coses que coincideixo és que les matemàtiques estaven fetes pels enginyers i pels artillers. O sigui, una gran quantitat dels logaritmes ens han estudiat perquè eren obra per calcular distàncies i angles, etc. Bueno, jo veig clarament en els antecedents de Calbó tradicions ortodoxes, italians, etc. No veig cap de la història natural dels anglesos o els holandesos que eren protestants i, per tant, no estaven ben vist. I la segona cosa, em sorprèn molt que un cop mort físicament a Calbó no hi hagi una continuïtat durant el segle XIX fins que arriben els matemàtics, físics, etc., del principi, finals del XIX i principi del XX. Aquest lapse, aquest interregne, no sé a què es deu. Pot ser les influències, les crítiques de la política de la corona espanyola o cap altra cosa que ens podeu explicar. De fet, sí que hi ha intents durant el segle XIX... La continuïtat de Calbó. Bueno, continuïtat de Calbó i escoles, no? Més de matemàtiques. Hi ha una escola nàutica que s'estableix a principis de segle, no? De segle XIX i vull dir que és un antecedent de l'institut, vull dir que sí que hi ha, que vull dir que no hi ha un salt tan radical des de principis del segle XIX fins a finals, vull dir que sí que hi ha intents d'ensenyament tan privat com hi ha documentació, ell també ho ha exposat, hi ha una transparència, poden anar, aquella de la història de l'ensenyament, no? Els dos ensenyaments. Sí, no? Vull dir, sí, hi ha una escola nàutica 1855, però abans també hi ha antecedents de tot això i d'escoles privades, i hi ha l'escola de Cook també, vull dir que, bon, per exemple, Mateu Urfila va estudiar, vull dir que sí que hi ha ensenyament tècnic i matemàtic, potser no arreglat realment fins a la segona meitat del segle XIX, però... Jo el que volia dir és que la preservació d'aquest manuscrit pot ser degut a dues coses, diguem-ne, la família o el que sigui, li tenen molt apreci i el guarden com una joia, o, una cosa molt corrent, servia per estudiar, i perquè això veiem, per exemple, en el cas del curs militar de matemàtiques, que és un curs també manuscrit, en trobem còpies a molts llocs, a moltes biblioteques, diguem-ne, no militars, ni molt menys. Hi ha volums, a l'Ateneu Barcelonès, o a la Biblioteca de Catalunya, etc. Hi ha volums que pertanyien a famílies
eren còpies manuscrites, es feien servir per estudiar. I una possibilitat, diguem-ne, és que fos conservat, no que perquè fos bonic, sinó perquè es feia servir. És especulació, però per analogia, clar, nosaltres pensem que només s'estudien llibres impresos, però s'ha estudiat i s'estudia, per cert, encara amb manuscrits que circulen. Jo avui n'he fet un per ajudar a la presidenta de l'acte, diguem-ne, no? De manuscrit. Més comentaris. Agrair-vos molt que hagueu vingut de Menorca a fer la presentació d'aquest acte i aquesta col·laboració, que la sapiguem mantenir, que ens enriqueix una mica tot, no? Tot el que és la ciència en l'àmbit català. Moltes gràcies. Moltes gràcies.